Des de la regidoria de Deports estem intentant millorar el que és el camp de futbol de Raúl Alventosa, este camp que està dissenyat exclusivament per al joc de la secció de querubins. Anem ara a transformar-lo. S'està ara llevant-se la terra per a després complementar-lo en el que és sorra i damunt de la sorra ja ficar-li el césped artificial. Creiem que en aquesta inversió que està fent-se des de l'Ajuntament d'Alzira i dirigida des del Departament de Deports tindrem una nova instal·lació en este polideportiu de Venècia per tal de practicar el que és el deport del futbol, especialment el deport base, que és per on es comença. I este serà el camp destinat exclusivament al futbol base, al més menut que n'hi ha, que és la categoria de querubins. En breu vindrà ja el que és la segona part, aquesta és una primera fase, que és el tema de tirar-li la sagorra i posteriorment ja se li ficarà el césped artificial perquè pugui estar en perfectes condicions aquesta instal·lació deportiva.